Soc Ramona Closa, de l'Hostal Jaumet de Torà, i avui he vingut a preparar uns guisats com fèiem abans, d'antics de l'àvia. Ja està. Molt bé, jo soc Jaume Marimón, el seu fill, el Jaumet. El nostre establiment centenari, amb la meva mare, que és la que està a la cuina, ens farà aquest guisat, que són els cigrons amb bacallà. Per fer els cigrons amb bacallà, evidentment, necessitem el bacallà, que ja el tenim ja dessalat, la farina per enfarinar-los, els cigrons que ja els han bullit, guardem el caldo dels cigrons per fer aquest plat, el tomàquet ja que el tenim ja triturat, la ceba, unes fulles de llorer, all i julivert, una miqueta de pebre vermell i l'ou dur ja per rematar el plat. Bé, doncs comencem ja a enfarinar-los. Sí. Vostè, si cas, us va posant i el va anant enfarinant. Què li sembla? Ah, fes. Bé, una vegada ja hem fregit el bacallà, ja aprofitarem ja l'oli per fregir-lo. Si se'ns enganxa una miqueta el bacallà, no us preocupeu. No, no passa res, no. Perquè això serveix ja també pel sofregit, no? Vale. Doncs ja puc tirar l'oli allí? Sí, això vostè, que és la mestressa, jo vaig anant aprenent jo d'aquí. Ja dirà prou? Bueno, ja n'hi ha prou, ja. Això tenim que sofregir-lo? Sí. I aquí què posem? Pot ser una fulla de llaurer, em sembla? Sí. I el tomàquet pot ser quan estigui dorat, no? El tomàquet més quan està dorat. Aquí tinc que afegir una miqueta més d'oli, pot ser? Una miqueta més d'oli perquè la ceba se l'ha begut molt. Ah, el bacallà vol dir. Ah, bueno, Prou? Prou, ja està bé. Doncs va, la ceba aquesta ja està dorada, i ara passa'm el tomàquet, tens una cullera. El tomàquet abans ja l'han triturat, i ara em dirà prou vostè, no? Bueno, ja està bé. De sal potser no n'hi posem, perquè com que el bacallà ja és salat, si cas ja el corregirem després. Bueno, doncs veus, això, que agafi color, ja s'hi poden... Tenen que posar-hi més ara. Doncs aquí res més, Té que esperar que es acabi de dorar això, no? Crec que sí. Bueno, ja tenim el sofregit fet, ja hi podem posar els cigrons, Sí? Sí. No perdo un moment la cullera, que no em caiguin. Ah, vale. Bueno, ja està bé. Què afegim aquí ara? Ara aquí espera que aniran agafant gustet de tot. Així, veus? El pebre vermell hi poso ara, No, ara una miqueta de caldo del... Bueno, aquest és el caldo que han fet bullir els cigrons. I em dirà... Ah, prou, Sí? prou, sí. I ara potser sí que hi posem el... Sí. N'hi poso gaire? No. Una mica més, això, més que res és perquè agafi... Aquest és pebre vermell, però dolç. Dolç, va, prou, sí. No potser haurà d'arrencar aquest al bull. Aquí n'hi ha prou de caldo? Sí, sí. Doncs potser que ho tapem i d'aquesta manera que arrenqui el bull més de pressa, no? Oi, si poséssim el bacallà agafaria una mica de gust. Ah, sí? Li posem el bacallà, doncs? Doncs vinga. Li podem posar el bacallà. I llavors es prova si és salat o dolç. Per rectificar amb sal. Ah, això. Molt bé. Així? Sí. Que ho cobreixi més o va bé així? No, així? que cobreixi, sí. Sí? Sí. Ara posaré l'all i julivert. All i julivert. Un polsim. Sí. I els ous durs? I els ous durs també li pots posar perquè... O si no li posem després que agafi una miqueta més de gust això, sinó que no se'ns desfarà, potser, no? No, no es desfà, no. Apa, una cada costadet. No, no vol, posi vostè perquè jo sap més com va això. Sí, però hauré de posar amb els dits. Bueno, doncs posem els dits perquè si no, no serà de casa això, no? Ah, així. Així? Veus que maco? Ara van allà. Aquí? Ah, així. Molt bé. Bueno, doncs... Sembla que això potser si cas... No, jo aquí tiro una miqueta, així. Ara tapeu i que bulli una mica,
Apa. Bueno, Tapau? sí. Aquest plat és el plat que donàvem per la Quaresma. Ah, sí? El dia del divendres sant, doncs els donàvem... No, primer de tot fèiem escudella amb congre, que ara no sé si n'hi ha, i una escudella barrejada amb el congre. Pues algun dia haurem de fer el escudella amb congre, perquè no sé com es fa. La posàvem a estovar el dia abans perquè era molt fort, i l'endemà la posàvem a l'olla i que anés bullint, i de bullir tant, la treies i la desossaves i llavors només hi posaves el tall. Bé, doncs aquí esperarem que es acabin de fer. I llavors l'escudella barrejada i el plat de cigrons era el plat de la Quaresma. Ja he pres una altra cosa. Bé, sembla que això ja estigui acabat, no? Han passat aquests 30-35 minuts en foc lent i sembla que el plat ja el tenim acabat. Sí, ja es pot. Ja pot servir. Ja es pot menjar, ja està a punt. Esperem que us hagi agradat i bona tarda.